Bé, bon dia a tothom i moltes ganes, moltes gràcies per acostar-vos fins a Mataró. Avui el govern alternatiu m'acompanya la consellera alternativa dels temes d'educació i formació professional i jo mateixa hem volgut visitar la ciutat de la mà del seu govern municipal, en aquest cas del regidor d'Educació, Universitats i Presidència, justament per fer un repàs de com està la situació educativa a la nostra ciutat. I dic la nostra perquè saben vostès que també és la meva. Com passa la majoria de municipis, el govern de la Generalitat té oblidada l'educació. Tenim uns greus problemes pel que fa a la planificació educativa i això ho pateixen molt els ajuntaments, que són evidentment els que reben les primeres queixes de les famílies, ja sigui a la primera etapa inicial del 0-3 o fins i tot a l'etapa més avançada, com podia ser la formació professional. A Mataró, la Generalitat té un deute de més de 2 milions d'euros amb la ciutat per temes educatius. Aquest és un greu problema que, evidentment, afecta les finances municipals i que, a més, perjudica que es puguin fer projectes, per exemple, educatius, que reforcin el que hauria de fer la Generalitat i no fa. Però tenim un problema important amb la manca de planificació. Aquest any quedaran 300 famílies fora de la formació professional perquè no han pogut accedir a aquella formació que volien. Aquest és un tema importantíssim. Vam presentar ara fa poques setmanes, liderats per l'Esther Niubó, un projecte de formació professional modernitzada i adaptada a les necessitats catalanes, de la nostra indústria, de la nostra economia. Una de les coses que ens diuen més els nostres empresaris quan els visitem és que els hi falta personal qualificat i preparat i no pot ser que per una banda hi hagi una necessitat d'oferta i que per l'altra doncs no siguem capaços de posar a disposició dels nostres alumnes, dels nostres joves, formació que s'adapti al que necessiten les nostres empreses. Aquest és un dèficit a tot Catalunya, és un problema que tenim a tot Catalunya i a Mataró doncs la xifra és ja de 300 famílies i per tant una xifra preocupant perquè fa que molts d'aquests nois i noies no puguin veure doncs un horitzó de futur interessant i que els motivi a seguir avançant. I un altre dels problemes que tenim a Mataró, i també és extensiu a Catalunya, és el problema amb l'escola inclusiva. Portem molts anys demanant recursos per l'escola inclusiva. És importantíssim, després de 2 anys de pandèmia, que han augmentat, per desgràcia, els trastorns, que hi hagi recursos per la inclusiva, que puguem atendre bé aquests infants i aquests joves, i el problema doncs, es va repetint. Avui ens deia el regidor que coneixerem un projecte que tenen d'escola bressol inclusiva, que és un projecte ambiciós i molt valent, però sempre de la mà dels ajuntaments, perquè la Generalitat ni posa els recursos ni desplega el decret i, per tant, sempre els ajuntaments ens acabem sentint sols abordant les problemàtiques i els reptes que té, en aquest cas, l'educació, però que es podia estendre a molts altres àmbits. Hem vingut en primer lloc a la Llàntia, a una escola bressol, on ens reunirem amb les directores de totes les escoles de la ciutat. Mataró ha estat una de les ciutats que més ha apostat per l'escola bressol, que més ha apostat per aquesta etapa de 0-3 tan important pels nostres infants. I avui doncs, coneixerem també de la seva mà algunes de les propostes que tenen i que sempre doncs, l'Ajuntament ha recolzat. Però des d'aquí demanem a la Generalitat que estigui al costat dels ajuntaments, que estigui al costat de les famílies i que es comprometi a augmentar el finançament i, evidentment, doncs, a respondre als reptes que tenen aquests moments d'educació, que, com deien, és la planificació de l'AFP, és el desenvolupament del decret d'inclusió i és també l'aposta per una universalització del 0-3. Més places públiques, aquí a Mataró es queden moltes famílies fora, però sap també que més de 20.000 famílies a tot Catalunya es queden fora de l'escola bressol amb la importància educativa que té aquesta etapa. No? Per tant, nosaltres, el conseller Cambray, ja portem moltes setmanes dient-li que s'ha d'esforçar més, que ha de posar totes les seves capacitats i la del seu equip per resoldre els problemes i, entre altres coses, també per saber si finalment el curs iniciarà el 5 de setembre i amb quines condicions. Sembla que ha demostrat una certa incapacitat per resoldre els problemes, per dialogar, i aquest és un dels reptes, diguéssim, que té aquest país i no podem permetre'ns tenir un conseller i tenir un departament que no està a l'alçada de les circumstàncies, un moment on caldria posar tots els nostres esforços per tenir una educació al primer nivell i que doni resposta doncs, a tots aquests reptes i aquestes problemàtiques. Jo, si us sembla, em quedo aquí si no teniu cap qüestió més i, en tot cas, estic a disposició per si teniu alguna pregunta.
No, no és que no ens hi sumem, clar que ens hi sumem nosaltres també. El problema és que no tenim majoria a la Junta de Portaveus per posar aquest punt a l'ordre del dia. Si Junts va demanar 15 dies més per poder debatre aquesta llei, i malgrat que nosaltres, PSC i Comuns, estem d'acord, això no va endavant. Aquí nosaltres el que creiem també és veritat que pel bé del consens doncs podem deixar 15 dies més sobre la taula aquest tema, però també diem a Junts que no utilitzi el català com una arma llancívola entre les diferents faccions i nuclis que hi ha en aquests moments a Junts i que s'han de posar davant d'un congrés, no? I han d'afrontar-se ara a un congrés, perquè em sembla que el català que necessita és consens i suma i construir, no? Nosaltres hem donat 15 dies més pel bé del consens, sempre intentant ser constructius i intentant sumar, però és veritat que d'aquí 15 dies aquest tema s'ha de portar, perquè que ens urgeix, i sobretot li urgeix a l'escola catalana, i per tant aquest va ser, diguéssim, doncs, el nostre marge d'empatia, però que caldrà, evidentment, doncs, tramitar-ho quan abans millor. Nosaltres estem a favor de la transparència i de que s'investigui fins al final. Ho hem dit en reiterades ocasions, ho ha dit Salvador Illa, però ho hem dit tots. Ho ha dit el govern d'Espanya, que ha posat en marxa 4 vies per intentar esclarir els fets. El Congrés dels Diputats s'ha posat en marxa, després de 3 anys paralitzada, la Comissió d'Afers Secrets. Comença una investigació al Defensor del Poble, també una investigació interna en el CNI. Per tant, nosaltres creiem que s'han posat en marxa organismes i instruments per esclarir aquests fets, i nosaltres el que diem és que s'investigui fins al final i un cop això passi doncs es puguin prendre les decisions corresponents. Nosaltres diem, ara aquí en aquest cas a Catalunya, ja els hi dic, nosaltres no recolzarem aquesta comissió d'investigació, però també caldria preguntar-li a Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, perquè ara sí, altres vegades no han recolzat altres comissions per investigar. Sembla que s'hauria de seguir els mateixos criteris sempre, i és veritat que en aquest cas, que estem parlant doncs, diguéssim, d'operacions d'estat, crec que s'ha de ser molt prudent i també responsable. Per tant, nosaltres creiem que no és la via, amb una comissió oberta on tothom pot ser i, a més, on segurament les persones que haurien de, o que podrien compareixer, doncs no ho faran o no podran explicar moltes coses. Hi ha altres camins, per això nosaltres, doncs, en aquest sentit, donem suport al govern d'Espanya per esclarir els fets i perquè després es prenguin les decisions més oportunes. Que Mataró faci un esforç per ampliar places em sembla que és una evidència de fa molts anys. L'aposta de la ciutat per l'educació és de fa molt de temps. Han mantingut tots els governs socialistes, ara liderats per David Bote i pel Miquel Àngel Vedell. Per nosaltres és una bona decisió i és una bona aposta, perquè, evidentment, com dèiem, és importantíssima aquesta etapa al 0-3 des del punt de vista educatiu pels nens i nenes. Ara bé, que el P2 sigui gratuït, això encara està per veure. Entre altres coses, els ajuntaments no han rebut encara aquests recursos, per tant, els seguiran posant. Tampoc el govern de la Generalitat posarà els mateixos que correspondrien. En principi posarà 1.600 euros per plaça, però havíem tingut 1.800, és a dir, que ja està reduint el finançament que havien donat en altres èpoques i, com sempre, també diem nosaltres, arriba tard. I, entre altres coses, perquè una de les prioritats del 0-3, a part de la gratuïtat, és la universalització i en aquí no han posat cap mesura sobre la taula, no? Per això s'agraeix doncs, que hi hagi ajuntaments que facin aquest esforç perquè quantes més famílies es beneficin d'aquesta etapa educativa, millor. No, el que sabem és que aquest edifici porta 5 anys en mòduls prefabricats, que el govern de Mataró ha treballat molt amb el govern de la Generalitat i ha lluitat molt perquè hi hagi un edifici, perquè aquests nens i nenes, aquests adolescents, estiguin en condicions. En aquests moments estem en aquest punt, però veurem, perquè, clar, evidentment, fins que no s'acabi l'edifici encara poden passar 2 o 3 anys, 2 o 3 cursos més amb mòduls prefabricats, i això és el que no pot ser a Catalunya. Si no vaig errada, hi ha 1.000 barracots encara, 1.000, encara a tot Catalunya, i això no és de rebut. Creiem que s'hauria anat fent un esforç inversor al llarg dels darrers anys per haver, evidentment, eliminat el màxim possible això, perquè, evidentment, afecta la qualitat educativa i afecta a com els estudiants doncs, estan en unes condicions òptimes per aprendre i per formar-se. I la Generalitat fa molts anys que manté aquestes xifres i, per tant, nosaltres això ho critiquem sempre i esperem que amb les 5 cèdules es faci un esforç d'acceleració, però, en fi, per tal com van els tempos i davant una licitació, doncs això encara pot tardar 2 o 3 anys. Ara li passaré la paraula a Miquel Àngel, que ho explicarà millor, però és veritat que un dels reptes que tenim és l'orientació
educativa. És molt important que puguem orientar els nostres joves per dirigir-los, per ajudar-los, per assessorar-los en aquest camí tan important que és el del seu futur, i per tant que l'Ajuntament posi en marxa una oficina d'orientació doncs és molt rellevant. Sempre a Mataró, ja fa molts anys que fa aquella setmana de l'orientació, sempre hem treballat molt tots aquests temes i és importantíssim. Ara bé, repeteixo, li tocaria a la Generalitat fer aquest tipus de programes, donar suport als ajuntaments i en aquest sentit, com que no ho fa, davant la manca de polítiques de la Generalitat, els ajuntaments sempre han de sortir a posar respostes, a posar solucions sense els recursos. Però crec que com està funcionant potser ho explicarà millor ell. Bé, gràcies, Alicia, i bon dia a tots i a totes. Bueno, en primer lloc, deixeu-me agrair la presència avui de les diputades perquè demostren la seva preocupació per l'educació a la nostra ciutat. Vull recordar que fa més de 8 mesos li van demanar al conseller que vingués per explicar-li tota la problemàtica que tenim a la ciutat a nivell d'educació. Ho han explicat molt bé, la manca de places d'FP, el decret d'inclusió no desplegat. Per tant, agrair la vostra preocupació venint avui a Mataró per explicar-vos en primera mà doncs, què està passant. I aquesta oficina doncs, sí, la vam engegar precisament perquè, com molt bé apuntava la diputada, doncs, cada cop són més els joves que no estan entrant en el cicle formatiu que ells desitjarien i, per tant, requereix un acompanyament i una orientació per tal de que aquest abandonament, que tenim un percentatge també molt a la Catalunya, doncs cada cop el anem disminuint. Per tant, tot just van començar al setembre, aquesta oficina que ara anirem a visitar també amb les diputades, i ens podran explicar en primera mà doncs, com fan aquest acompanyament de forma personalitzada per explicar tota l'oferta formativa que tenim, no només a Mataró, sinó també a la comarca.